Es compleixen 5 anys des que la policia local de Cardedeu va obrir un registre per als propietaris de les bicicletes del municipi. Aquesta iniciativa és la resposta a la problemàtica que es trobava contínuament la policia en el moment de la recuperació de les bicicletes robades. Aproximadament el 90% d'aquestes marxen de Cardedeu. En el cas que siguin trobades en un altre municipi, tota la identificació del registre facilita els tràmits perquè els propietaris puguin recuperar les seves bicicletes. A hores d'ara, aproximadament hi ha bastant més de 200 bicicletes registrades. És un número bastant petit si el comparem amb l'ús que es fa de la bicicleta al nostre municipi. Es calcula que a Cardedeu hi ha un total de 60 bicicletes robades a l'any. Els punts calents, és a dir, els llocs on es produeixen més habitualment aquests robatoris, varien en funció de l'època. Però sí que continuen havent punts molt concrets, com l'estació de trens, on és molt important assegurar les bicicletes amb un bon candau. Hores d'ara, i això potser sorprendrà una mica, els números més importants de sustracció de bicicletes són de llocs particulars. Aquella bicicleta que deixem dins del pati del nostre jardí, sense lligar, o aquella bicicleta que està dintre d'un pàrquing comunitari. Una de les actuacions que per part de l'Ajuntament de Cardedeu es vol dur a terme és facilitar espais tancats on els propietaris que estiguin degudament registrats puguin guardar amb seguretat les seves bicicletes.